el techo, podeu veure els quadres que tenim també al voltant, per ahí està la cúpula. Ho veieu així no millor? Sí. Pues així tenim les escales, ¿vale? I baixem, i bueno, tot això també formaria part, no?, de lo que ensenyem en la ruta del modernisme. Una tercera regidoria d'Igualtat, de la que hem parlat abans, i l'última regidoria del taller ocupacional municipal. Has vist alguna vegada el president de la Generalitat en persona? Ho has sentit? Sí. Pues sí que l'ha plegat a veure en persona. L'ha plegat a veure en persona el president de la Generalitat, ha plegat a veure en persona també el president del nostre govern, a Pedro Sánchez.